Hola, bones, què tal? Bé, aquest és un vídeo així rapidet. Només m'agradaria explicar una mica com ha anat l'operació. Fa 2 mesos em van detectar un càncer de mama i després em van detectar un altre diferent a l'altre costat. Fa 2 setmanes vaig fer una mastectomia bilateral amb reconstrucció natural que m'han tret de les cames, o sigui, no m'han fet cap pròtesis. Per sort vaig poder fer la reconstrucció immediata, sense pròtesis de silicona, el qual és un gran avanç perquè no hauré de tornar a la sala d'operació perquè m'atreguin els expansors i posin la pròtesis definitiva, sinó que ja està acabat, ja està fet. Esperaré fins poder cantar Vitòria i dir que també he estat curada. De moment jo considero que ja no tinc càncer perquè ja m'han estirpat, però encara falta una part de tractament preventiu. Però bueno, explico característiques d'aquesta operació. És una operació molt llarga, d'unes 8 hores, molt complexa, es necessita molts de cirurgians per tu. És una operació molt costosa també, segons tinc entès, però que funciona molt bé i t'estalvia intervencions quirúrgiques al llarg de la teva vida, com que s'ha mogut la pròtesi, com que el teu cos ha rebuixat la pròtesi, com que s'ha encapsulat,